L'aneurisma d'aorta és una dilatació de l'aorta, l'artèria principal de l'organisme, en qualsevol part del seu trajecte, des de la sortida del cor, que és on s'origina, fins a dintre de l'abdomen, a la zona del melic, que és on acaba. Els aneurismes d'aorta es poden classificar de diferents maneres, però la classificació fonamental és en funció de la seva localització. Així es defineixen tres grans tipus. Els aneurismes d'aorta toràcica, els que afecten a l'aorta de la seva part més propera al seu origen, és a dir, des de la sortida del cor fins al diafragma. Els aneurismes d'aorta abdominal, que són els que afecten l'aorta dintre del ventre, des del diafragma fins a la bifurcació de l'aorta a les artèries ilíaques, que això està a l'alçada del melic. I després aquells aneurismes que afecten a l'aorta d'una manera més extensa, que són els aneurismes toracoabdominals, que venen ja dilatats des de la part toràcica i s'extén aquesta dilatació a través de tot el trajecte abdominal. En general, encara que la prevalència, és a dir, el volum real dels aneurismes és difícil de saber perquè molts no donen símptomes i per tant no estan diagnosticats, acostuma a afectar entre un 4 o 5% dels homes de més de 60 anys i de manera menys freqüent a les dones, sent la prevalència en aquest grup entre un 1 i un 2% de les dones més grans de 65 anys. Els aneurismes són més freqüents també en aquells pacients fumadors, de fet és el factor de risc modificable, tractable, més freqüent, multiplicar per 15 el risc de patir aneurismes d'aorta. A part, també és més freqüent en aquells malalts que tenen la tensió alta, la hipertensió arterial, aquells malalts que tenen malaltia circulatòria obstructiva, no en quant a que les artèries creixen o es fan grosses, com seria l'aneurisme, sinó quan les artèries s'embussen en altres territoris, com podria ser la circulació de les cames. També en aquells malalts en els quals tenen determinades malalties genètiques que predisposen a que la paret del vas sanguini sigui més feble i puguin créixer, o bé en aquells altres malalts en els quals, sense una malaltia genètica concreta, tenen antecedents dintre de la mateixa família d'haver patit aneurismes d'aorta. Els aneurismes d'aorta en general són asimptomàtics. De manera una mica excepcional, encara que de vegades sí que ho fan, els aneurismes poden generar dolor, encara que no és freqüent. Dolor a la zona de l'esquena, a la zona lumbar en els aneurismes d'aorta abdominal o dolor a la zona de l'espatlla entre els dos omòplats en els aneurismes d'aorta toràcica. El principal signe clínic dels aneurismes d'aorta, en aquest cas d'aorta abdominal, és la palpació del propi aneurisme, és a dir, notar aquí dintre de l'abdomen la presència d'una massa que batega, que polsa. Val? En aquest cas, els aneurismes d'aorta toràcica, per desgràcia, no es poden tocar. La manera més freqüent de diagnosticar-ho és a través d'alguna prova d'imatge, a vegades fetes per un altre motiu, també intentant explorar alguna patologia pulmonar o alguna patologia abdominal, i en el curs de les exploracions complementaris, així un TAC, una ressonància, una ecografia, es detecta un aneurisme que en la majoria de vegades és asimptomàtic. El tractament varia en funció del tamany de l'aneurisme. Inicialment el tractament és mèdic en els aneurismes de menys tamany, i mèdic en el sentit de controlar alguns factors que es poden controlar, com per exemple la hipertensió, el tabaquisme, i evitar sobreesforços o càrregues de pes importants. A partir d'uns certs tamanys, els aneurismes, pot ser necessari haver-los d'intervenir. Hem d'individualitzar molt bé quins tractaments oferim a cada pacient, a cada edat, a cada localització, i per això ho fem en el si d'un equip que es dedica a establir quan cal fer una cirurgia o un procediment transcatèter per tractar de forma invasiva un aneurisme. Afortunadament, avui en dia i amb la tecnologia actual, el missatge és positiu perquè en la majoria de casos és possible que no calgui intervenir de forma immediata. I si és així, si és que l'aneurisme d'un tamany considerable en el que considerem que el risc de la malaltia supera el risc dels procediments que podem oferir per corregir-la, llavors disposem de tant de cirurgies com de procediments endovasculars que poden fer-se amb un risc molt baix avui en dia i amb molt bons resultats i amb una esperança de vida i una qualitat de vida fins i tot normals.